tant, i tant, i tant. Farem de tot, de tot. Sí, sí. Home, doncs que... Sí. Vaig deixar, sí, sí. Veure el difunt abans de... Ja sap. Sí. D'acord. Qui és aquest home? Qui és aquest home? Vaig fer la mateixa pregunta el dia que va morir el meu pare. El vaig mirar i vaig pensar... Qui és aquest home? No. El paio que hi ha aquí sota el llençol no és el meu pare. Estàs segur? Què collons m'està dient? M'està dient que no sé quin aspecte té el meu pare? No, però de vegades el dolor confon les persones. Em vol dir qui collons és aquesta persona que hi ha aquí sota? Déu meu! Però si és Chino! Si és Chino! És el Bruce Lee, nano! El Bruce Lee persona, hòstia! Tranquil·litzi. Sí. I deu haver hagut algun error. No cal que ho juris, ja. Clar que hi ha hagut un error. Perdona, fill meu, és que últimament estic molt estressat. La mare que estressat. Perdoni. No, és que vaig a solucionar, cap problema. És que de vegades aquestes coses no es passen normalment. No, aquestes coses no passen. Vaig a buscar el seu pare. Vaig, per favor, a buscar el meu pare, no toqui més els collons, hòstia! Fill meu, tranquil·litza't, va. Pedrito, ¿qué cosa fare? Estamos cagando, es un puto chino, búscame el padre. Sí, del señor. Sí, rápido, que el negocio nos va mal solo. Por favor, corre. No es preocupi, buscando. Ara vaig, la mare que ens va parir. Verge Santa Maria, la mare. Sí, busca'm. Ara anem, fill meu. Busca'm el mòbil. A mi no m'agraden els funerals, No m'agraden gens. Només veus que morts, més morts. Home, no crec que els funerals hagin estat creats per agradar a ningú. Doncs mira, com sigui el meu moment, vull que sigui alegre, m'entens? No vull que sigui trist i avorrit, així. Vull que celebri la meva vida en vez de la meva mort. Doncs jo vull que el meu sigui trist. Que tanqui les fàbriques, que l'economia baixi, que les dones plorin pel carrer i una crisi soleta bé. No me trobo bé, No me trobo gens bé. No m'agrada gens els funerals. Em posen molt nerviós, molt nerviós, molt alterat, no. Me'n vull anar. Mira, pensa això i tranquil·litza't, sisplau. No. Bueno, va. Però què fas? Però que te'ls has cardat tots? Sí. No veus que t'agafarà un color com que fliparàs? Bueno, Au, va, anem. Tira. Homes. Doncs em trobo molt millor, Però què és això? Quin lloc tan cutre, no? Ai, hola, germana, què tal, com estàs? No, que porto maquillatge. Què, com estàs? Mira, anar fent. Has vingut sola? No, he vingut amb un novi que tinc, en Charlie, te'l presento. Hola, Charlie, què tal, com estàs? Simpàtic en Charlie, Ai, hola, mare, què tal, com estàs? Ai, sí. Volíem fer tantes coses plegats. Moltes coses. Viatjar a l'Austràlia. A Austràlia. A Xina. A la Xina. Un parc de la Xina, mare, perquè abans ha sigut. Sort que no. Perdoneu. M'acompanyo a sentir. Qui és aquesta? No la culpis. La primera vegada que el veig. Collons, que hi ha gent aquí dintre. Mama! Deixeu-me passar, que soc de la família, jo. Mama! Mama, tu qui ets? Mama, soc la teva Tu qui ets? La meva filla. Hola, àvia, què tal? Un cafè, tu, noi. Però, un cafè. Ui. Àvies?
l'àvia no s'ha passat amb el voto. Ai, no me'n parlis de l'àvia. Van passar uns dies i fa passar dies complet, home. També volíem anar a Tailàndia. Són 25 hores i vostè... Tu no aguanteu ni 37 minuts que va el viatge fins a l'AVE a No és això, Barcelona. no és això, és això. Pere. Últimament no em trobo massa bé. Jo no sé quant de temps podré sobreviure aquest pare. Quant de temps? Hi ha alguna cosa que puc fer per tu? Sí. Si hi ha una cosa que pots fer per mi, sí. Pots fer una cosa. Vols treure la mà d'aquí sobre? O sigui que quedes el teu pare! Què fa? Com fa? S'han tirat aquí com... Que sí, que no em toquis aquí! M'agradaria dir que estem tots avui aquí, reunits, per acomiadar el nostre germà difunt. S'ha mort de veritat? Hòstia puta, quina putada, tio, pobra! Era molt jove, s'ha mort! Bé, m'agradaria que el fill del difunt digués unes paraules. Endavant, fill meu. El pare era una persona excepcional. Li agradava molt viatjar. Bravo! Ara sí que ho has fotut bé, hòstia, ho has clavat, ara ets un màquina, tio, ets un puto amo, tio, t'hi tindries que dedicar, t'hi tindries que escriure això, tio, que és bo, és boníssim, és boníssim, hòstia puta, que s'ha mogut el mort, que s'ha mogut, el mort s'ha mogut el mort s'ha mogut, que sí, que està viu, s'ha mogut, el mort s'ha mogut. Charlie, baixa d'aquí que l'embruttiràs! Baixa! No el barreguis, home, deixa'l, home! Gràcies, Santa Maria. Que algú m'acompanyi al lavabo urgentment, m'estic cagant! Mare de Déu! Mare, acompanya al lavabo, sisplau! Company, ensenya-ho dins d'estar al lavabo. Mare, sobretot que no es cagui sobre, l'àvia. Què més em pot passar avui, pare? Ui, que em baixa. Que podríem parlar en privat? Sí, esclar, qui és vostè? Què vol? Jo era molt amiga del seu pare. Molt bé. Passàvem molt de temps junts. Ah, sí? Bueno, sí, el pare era molt divertit, li agradava molt divertir-se. Miri aquestes fotografies. Nosaltres a París, a la Torre Eiffel. Oh, que maco. Nosaltres al jacuzzi de casa, et sona? Sí, em sona, ja el reconec, la rajola... I bé, aquí ens estàvem coneixent. Sí, ja, no cal que m'ensenyi més forcades d'aquestes, Què és el que vol? Què vol? 50.000 euros o les publico a Sálvame. Home, però vostè està sonada o què? Com vol? Què vol? Matar-me? Què fa? Què fas? Tio, per què? Collons, que te volia carnar xantatge! Ja ho sé, però què fas? Deixa, no cal que la rematis, home, però... Sí, que sí! No, deixa! La puta de cabrona! Tranquil·litza't, va, un moment, però així no es fan les coses, així no s'arreglen les coses, tio. Aguanta, l'hem d'amagar abans de que arribi, que si la veu la mare. Ajuda'm, nano, ajuda'm a agafar-li aquí els peus, aquí. Endavant, la taparem una mica. Sí, la taparem. Jo crec que si la posem així, aquí, mira, així no es veu. No ulleres. Què? Com ha anat? No hem arribat fins. No heu arribat? Ai, llàstima, no heu arribat, Bueno, seieu, que... Inclús aquest llençol queda més maco, queda...
si de cas, anem a començar. Vinga. Sí, bé. Endavant. Sí, després d'aquest petit incident, continuem amb la cerimònia. Sí. Sisplau, fill, Sí, ja. digues unes paraules. Sí, gràcies. Com deia abans, el pare era un home excepcional, un home... L'orina! Emporta-te la trueta, sí! Emporta la trueta! Per la seguretat social, No vull Què collons? Verge Santa Maria. Serà cabrón, serà cabrón! Cabron! Has vist aquestes fotos? Sí, bueno... Això són fotos fotogràfiques! Sí, fotogràfiques! ja conscients. Sí, el pare li... Sí, li agradava molt. Vale, sí. Mare meva, que l'embarca. Prou, mare, prou! Sí, el pare era un home excepcional, sí. Poder no era el millor. Tenia els seus defectes, com tothom. Un cabron? Cabron? Sí, li agradava molt treballar per la seva família. Avui l'única cosa que havíem de fer és dir-li el que l'estimàvem, el que el respectàvem. Tan difícil era fer això, Bé, tenia alguns defectes, com tothom. Però va treballar tota la seva vida per la seva família. Avui l'única cosa que havíem de fer és dir-li el que l'estimàvem, el que el respectàvem, el que l'adoràvem. Tan difícil era fer això, Tan difícil era fer això. Tots sabem que al pare li agradava anar de putes. Sí. Tant en tant alguna ratlla de coca també, oi, pare? Però i què? Tots sabem que la vida és molt difícil. I això el pare ho va fer molt bé. Per tant, quan sortim d'aquí tots, el recordarem com el que era. Mare, sisplau. Una persona adorable, entranyable, amable i bona. Gràcies. Tanqui la cerimònia, sisplau. Després d'aquestes paraules, fill meu, descansa en pau, germà. Vinga, ja estem. Desgraciat. Anem, mare.